Hola, benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Comencem el nostre repàs al món esportiu des de Vilafranca del Penedès, escenari de la final de la Copa Catalunya de bàsquet femení. Coneixerem millor a Dídac Sales, un dels millors saltadors en perxa de Catalunya. Anirem fins les platges de Tarragona per veure els campionats de Catalunya de salvament i socorrisme. I a més, des de la zona esportiva La Mina, ens espera el Campionat de Catalunya de lluita grecoromana. El pavelló nou La Gamba de Vilafranca del Penedès va acollir la fase final de la Copa Catalunya Femenina organitzada per la Federació Catalana de Basquetbol i el Club Esportiu Xamba. Per arribar a la gran final i, per tant, a les places d'accés a promoció a la Lliga Femenina 2, els 4 millors equips de la categoria Copa Catalunya, el Cràvic Reus, l'Igualada, el Cerdanyola del Vallès i el Lima Horta barceloní, es van veure les cares en unes semifinals a doble partit de les que van sortir vencedores el Reus i l'Igualada, dos dels conjunts més forts de la Lliga. Pues bueno, aquesta final l'estem preparant per ser un partit molt igualat. Esperem una Igualada que, bueno, és tot cor, sortirà... És una primera final per elles. Per elles és molt especial estar aquí. Per nosaltres pràcticament era l'objectiu i una violació, no? I per elles, pues bueno, serà tot cor. Cràvic Reus Deportiu i Club Basquetbol Igualada s'enfrontaven en una final que va començar amb l'Igualada per davant del marcador amb un parcial de 3-13 en els primers minuts de partit, tot aprofitant el desencert ofensiu de les tarragonines que a poc van anar entrant al partit gràcies al seu joc dins la pintura i amb una bona selecció de tir exterior, que va permetre a les jugadores de Berni Rubio aconseguir un petit avantatge de 2 punts a la fi dels primers 20 minuts, als que s'arribava amb un resultat de 36-34 a favor de les roig i negres. A la represa, les jugadores de l'Igualada van capgirar el marcador amb un joc molt ràpid que permetia a les de la noia tornar a comandar l'electrònic de Vilafranca. Però el Reus Deportiu va aconseguir donar-li la volta de nou al partit i gràcies a la bona tasca de la base Mari Moreno i l'ala pivot Agua Dúmbia van aconseguir obrir una petita escletxa en el marcador al seu favor, arribant al tercer quart amb un resultat de 59-53. Tot i això, l'Igualada no es va donar per vençut i va continuar confiant en les seves possibilitats, però en un final de partit del tot emocionant, el conjunt reusenc, des de la línia de personal, va acabar sentenciant i es va fer amb la victòria final i amb la Copa de Campiones de la competició, amb vèncer per un resultat final de 67-60. Hem començat una mica nervioses perquè ja ens les havíem trobat a la primera fase i havia anat una miqueta malament. Hem sortit molt nervioses, però després, mira, a poc hem anat aconseguint que ens sortissin les coses, hem fet una bona defensa, hem pogut córrer una mica, després els triples ens han sortit en els moments claus i, bueno, al final, mira, ens hem emportat la victòria i ja està. El guanyador d'aquesta final a 4, el Cràvic Reus Deportiu, juntament amb el segon classificat, el Club Basquetbol Igualada, accedeixen a la fase final del Campionat d'Espanya de Primera Divisió Femenina, on tots dos equips es jugaran l'ascens a la Lliga Femenina 2 en una fase d'ascens que es disputarà a Palma de Mallorca.